Hi havia la guerra. Una excusa com una altra per no anar a treballar en dilluns. Això, i aquell mal de ventre que em va treure del llit abans d'hora. Segurament, perquè no va ser una bona idea fer el sopar amb la barreja de les menges de dies anteriors, acumulades a la nevera i embolicades en bosses de plàstic, algunes de les quals no havia pogut identificar degudament per la manca de llum, ja que el corrent elèctric no havia tornat des de feia 3 dies. Exactament, des que va caure aquell obús al vell mig de la plaça i va rebentar el quios de l'oncle Milovan, enlairant tot aquell núvol de papers de diari i fusta envellida i excessivament envernissada, com si es tractés d'una bandada d'estornells indisciplinats que han perdut la coreografia del seu rumb. I també el mateix Milovan, insòlitament encimbellat a tota velocitat i en dispersió fragmentada, tenint en compte que quan era viu avançava la seva corpenta amb una lentitud exasperant i desempaquetava els diaris amb aquella parsimònia que feia caducar les notícies abans d'hora. Aquell disseminat anatòmic en què es va convertir el pobre vell. Vam haver de desenganxar-lo de les parets de la façana de l'edifici abans que no acabés d'alçar-se el dia i la calor acabés fonent-lo amb la pintura. Un grapat de veïns ens van posar en feina, com si la col·laboració hagués estat assajada en una mena d'aqueixos simulacres que fan ara tan sovint a les escoles. Suposa que viure en un estat d'alerta permanent et condiciona per a les accions més inversemblants. Des dels balcons, i vinclats perillosament al buit pels finestrals polsosos i de vidres esquerdats, vam fer mans i mànigues per lliurar-nos de la pegalosa essència de l'oncle Milovan. Vam arreplegar tota sort de material orgànic que vam trobar adherit a la façana, sense valorar si pertanyia o no al vell. Només, amb aquella precipitada eficàcia que esperona, els qui temen córrer una sort semblant al producte d'aquella feina. I a indrets, però, inaccessibles.